La plaça de Sant Corneli ha acollit la segona edició del Mercart, la Fira d'Art, on joves de tot arreu han pogut exposar el seu art en les diverses paradetes o actuant sobre l'escenari. Aquest any, com a novetat, s'ha realitzat a la plaça de Sant Corneli. Doncs, bàsicament, és un mercat d'artistes joves, o sigui, ja és la segona edició i venen artistes d'arreu a reunir-se aquí, n'hi ha de l'escenari, n'hi ha les paradetes i hi ha de tot, la veritat, una mica. Joves, o sigui, en general, des dels 16, 17, 18 fins a 20 i molts, 30. En les diverses paradetes s'han pogut trobar il·lustracions, roba, collarets, crotxer i també un escenari obert on els joves han pogut pujar i expressar-se. Em defineixo una mica com a artista interdisciplinar perquè realment vinc a fer diverses coses. Tinc la paradeta amb el meu llibre que el vaig publicar l'any passat amb motiu del Mercart. Tinc làmines amb il·lustracions del llibre i alguna amb algun text del llibre. I aquest any, com a novetat, he portat penjolls, punts de llibre, que poden ser clauer, collar... Tinc una mica el que és el meu personatge, que de moment es diu La Niña, molt original, i pues, és ella en un món on ha hagut una guerra, o hi ha monstres gegants, i pues, és ella veient el que passa i tranquil·la, no passa res, la veritat. I després tinc uns altres tipus de dibuix, que és més fanart, i unes enganxines, que també són fanart. Mira, la meva paradeta, sobretot, el que més m'agrada són il·lustracions o figures totalment personalitzades, perquè m'encanta que la gent em passi la foto de la seva mama, de la seva filla, del seu germà, i jo poder fer-li un regal totalment personalitzat i al gust de la persona i crear aquesta il·lusió i no sé, és superbonic. Però a part també altres cosetes com més friquis, perquè soc molt friqui, com Totoros, com Poros, com Dragonets, com Arracades, bueno, de tot, la veritat. Aquí tenim una mica de polseres i collars que fem nosaltres amb la tècnica macramé i bueno, així com també pues, anells amb filferro i bueno, i també exportem productes d'Índia i de Nepal i pues, anem fent també fires i així, venent una mica de tot. Tenim també un trosset de productes de segona mà i bueno, el que pillem també... Pues... Sí, d'un estil així potser més alternatiu, potser és el que ens agrada vendre, sigui segona mà, sigui d'Índia, que hem portat diverses coses d'allà. Tot l'acte ha estat amenitzat per diversos DJs al llarg de tota la jornada.